Paraigües oberts de bat a bat, cistells que pengen de les balconades i un munt de bosses, com és habitual de tot tipus, per emplenar el rebost de dolços. Un Sant Medí més han fet les delícies dels més llèpols. Fins a 52 tones de caramels i llaminadures han llançat des de carros i cavalls els 1.200 romeus i romeves vestits amb la cortina de colors. Formen part de les 25 colles participants de Sarrià, Sant Gervasi, la Bordeta i la Vila de Gràcia. La desfilada de la també coneguda com Dolça Festa ha transcorregut pel carrer Gran de Gràcia amb molta concurrència de públic, tant joves com grans. Una tradició que remunta al segle XIX. Un forner que es deia Josep Vidal i Granés, que el 1830 va decidir complir una promesa que va fer el Sant Medí, que va ser sortir des del carrer Gran en Romeria fins a l'ermita Sant Medí de Sant Cugat. Allò va començar com una cosa individual i al cap dels anys s'ha convertit en una festa espectacular. El que a nosaltres ens fa viure és les cares que veiem. Vull dir, quan tu tires caramels amb un nen i et fa aquella cara, dius la feina que has fet és el que ha valgut la pena. L'alcalde Xavier Trias ha estat present a la celebració, conversant i fotografiant-se amb els veïns i repartint també dolços. A parer del batlle, aquesta celebració és un exemple de participació cívica i cohesió social. Això és una feina que es passa mesos preparant això, i jo ho agraeixo molt. I quan et reuneixes amb la gent, sempre et diuen el mateix, diu: fa por perquè si fallo jo, però els fills d'ells ho seguiran i amb més força o més. La Cercavila ha acabat un any més amb la salutació, com és costum, de cadascuna de les colles a les autoritats.